nit. Avui és l'últim divendres que fem l'acte aquest de les tresines, el CDR de Peralta de Tarragona, i com podeu comprovar, han canviat una mica el decorat. Més que res perquè tots ens anem preparant que la situació està canviant i que ja no podem anar només demanant que ens deixin els presos, sinó que han d'actuar. Arribarà un moment que tots haurem de sortir al carrer i fer alguna altra cosa que sigui molt més potent i coherent amb la situació que està passant. A partir d'ara ja comença l'acte normal i corrent i us deixo la meva companya que explicarà l'acte com d'avui. D'acord? Moltes gràcies. Bé, bona tarda. A veure, avui tenim aquí una persona, l'Anton Guri, que, no sé, potser molts ja els coneixeu, que forma part del col·lectiu del Silenci Rebel·leu-vos, que són tot aquest col·lectiu de gent que es posen cada dia al davant dels jutjats d'aquí de Tarragona, s'hi posen cada dia en silenci per denunciar les irregularitats que han hagut en tota la història dels jutjats i de tota aquesta història. Val? Llavors, això també ho fan a Madrid, ho van fer a Madrid mentre va durar el judici dels presos polítics i polítiques, de les preses polítiques també, i ara es veu que volen fer una altra acció i ha vingut, com ja us he dit, l'Anton Guri a explicar-nos de què anirà aquesta nova acció. Hola, bona tarda. A veure, portem un any i 33 dies avui que estem davant del jutjat, d'alguna manera increpant jutges, fiscals i policies que rebel·lin contra la injustícia. És una manera de ser presents i alhora d'increpar-los amb el sentit de que la injustícia la suportem tots, però ells són els que d'alguna manera la fan efectiva. Durant el temps, els 4 mesos que ha durat el judici a Madrid, hem estat present, un petit grup, cada dia també. El que fèiem era que amb unes pancartes travessàvem el carrer pel pas de vianants i d'alguna manera donàvem testimoni de que ells allà estaven jutjant els nostres polítics, però nosaltres, encara que amb un potencial molt petit, doncs estàvem allà reivindicant la innocència i d'alguna manera posant en evidència que aquesta gent no tindrien que estar a la presó i que d'alguna manera no se'ls hauria de jutjar per el que van fer. Bé, clar, ara el dimecres de la setmana vinent farà un any i 36 dies que estem davant del jutjat, que estem de les 9 del matí fins a les 2 del migdia, que de 12 a 12 i mitja fem un silenci absolut, i el jutjat tanca el mes que ve i per tant nosaltres també farem vacances. Tornarem amb l'acció el dia 12 de setembre. Us convidem a que, si teniu ganes de participar i us sumeu a l'acció, però d'alguna manera veiem que aquesta acció té una data de caducitat. La data de caducitat és el dia en què es faci pública la sentència, perquè en aquell moment ja no podrem fer accions així testimonials, sinó que haurem de fer alguna cosa més contundent. Per això hem pensat i ja estem elaborant d'alguna manera quina serà l'acció que a partir d'aquell moment tirarem endavant. És una acció que hem intentat que es portés a terme a nivell nacional. S'han tingut contactes amb partits i amb entitats, el que passa que ja sabeu que la unitat és molt difícil. Estem en un moment molt complicat, estem en un moment que d'alguna manera, perquè puguem visionar-lo, és com quan un baixa per un riu i cau a un ràpid. Quan estàs en un ràpid, diuen, jo no m'hi he trobat mai, però sí que ho he vist molt a les pel·lícules, quan estàs en un ràpid no pots tu decidir on vols anar, sinó que és la corrent la que et pren. I en aquell moment només hi ha dues coses importants. Una és continuar remant. Això és bàsic. S'ha de continuar remant. I l'altra és no perdre el rem. Perquè si perds el rem, quan s'ha acabat el ràpid, estàs perdut. Llavors ja no pots tu ser amo de la teva direccionalitat. Per tant, ara en aquest moment ens toca això.
ens toca continuar remant, és a dir, continuant sent actius i no perdre el rem, és a dir, no perdre aquest esperit que tenim tots plegats, de que tenim molt clar el que volem i que estem disposats a fer fins a on cadascú vulgui arribar-hi per ser. Està clar que els partits polítics van a la seva, però això no ha de treure que nosaltres siguem actius i que cadascú, segons les seves possibilitats, cada dia hi sigui. I en aquest sentit, l'acció que intentarem començar el moment en què se sàpiga, sigui pública la sentència, és una acció dintre del que seria l'acció no violenta, seria un acte d'alguna manera de desobediència i que lligaria amb el que ja es va fer, i és inculpar-nos en aquell moment el que han fet els polítics que estan empresonats. Ja serà un delicte, i ara encara cal veure si és delicte, però en aquell moment ja ho serà. I per tant, nosaltres el que proposem és d'autoinculpar-nos, però autoinculpar-nos en un sentit seriós, és a dir, anar al jutge, com ja es va fer, per fer-ho en una altra, en una altra dimensió. De fet, l'acció tindrà dos nivells. Un és l'autoinculpació. Per això el que farem serà que anirem per pobles, intentarem ser molt visibles per anar a facilitar a la gent la inculpació, i un cop tinguem aquestes inculpacions, llavors, utilitzant uns recursos que dona la legislació, anar a la presó, i si pot ser d'una manera quantitativa i important, anar 100 persones, 200 persones, 300 persones a la presó, i dir que ens presentem perquè ens tanquin. Es tracta de que ens hem inculpat davant d'un jutge, i per tant, i això es preveu dintre de la legislació, agafarem una maleteta o una bossa amb una muda, amb un raspallat de les dents i un tub de pasta de les dents, i anirem a la presó perquè ens tanquin. Amb això, el que intentarem serà que, si el responsable de la presó vol, pot fer-ho, ens pot tancar, i ens pot tenir 72 hores tancats allà dintre, fins que el jutge decideixi si hem de continuar o no. Però, per altra banda, això, si sabem fer-ho bé, pot ser una campanya de desprestigi pel sistema molt important, perquè que a les televisions, als mitjans de comunicació, es faci visible que hi ha una gent quantitativament important que s'autoinculpa i que va a la presó, pot ser una imatge, pensem que potent. Això es farà conjuntament amb el col·lectiu Taca d'Oli, i es començarà el moment en què es faci pública la sentència, que evidentment esperem que serà molt, molt dolenta per nosaltres. No? I llavors el que es tracta serà que hi haurà un lloc on centralitzarem totes les autoinculpacions que aconseguim, o sigui, hi haurà un... no sé com es diu això, hi haurà un cartell, no?, on sortirà, doncs cada vegada anirà sumant les autoinculpacions que haurem aconseguit, i en un temps prudencial de recollir autoinculpacions, llavors començarà la segona fase, que serà aquesta de presentar-se a les presons perquè ens tanquin. A veure, tot això no sabem fins on serà efectiu, i tot això no vol dir que no participem en l'acció col·lectiva que en aquell moment, des de les entitats i els partits, es portin a terme. Cada nit s'agitava i venia un tremolor. Però aquesta serà la campanya que portarem des de Tarragona. Penso que és important que siguem actius, com deia al començament, però alhora també és important que tinguem iniciatives, que no estiguem sempre esperant que ens diguin què hem de fer. Des de Tarragona penso que en aquest aspecte hem sabut estar al nostre lloc. Hem estat durant, us dèieu, durant un any i 36 dies davant del jutjat, hem estat 4 mesos a Barcelona, i l'acció que vindrà després d'aquest temps serà aquesta. Gràcies.
Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta o alguna, voleu dir alguna cosa, ara teniu el moment. No hi ha cap dubte, ho heu entès molt bé tot. Sí? Bé, bé, doncs ara només és dir que recordar que avui es fa el sopar de Carmanyola a les 9 allà davant de la presó, i demà també hi ha el del pont, que és com fem sempre, que fem una mica de música i tal. Tenim aquí el company que és músic, el Javi Torner. Ah, sí, perdoneu, abans de res he de dir, m'ho he recordat, que avui és l'últim dia que fem això dels divendres a les Tresines, és a dir, durant el mes d'agost no es farà, perquè estem, suposo que tothom estem de vacances, molta gent, i altres estan amb altres bandes i tal. Tornarem, suposem i esperem, en ànims més potents, al mes de setembre, d'acord? És a dir, que tenim tot el mes d'agost per anar pensant i repensant què podem i com ho podem fer tot això, d'acord? I ara sí, ara us presento el Javi Torner, que ens farà un parell de músiques, amb la qual amb una haurem de cantar amb ell. No? És una música que no sent bona tarda a tothom. No cal. Vingueu, encara. Em sembla que no cal presentació per el que vaig interpretar i tots també podreu participar.
final, una altra que tampoc cal presentació.